l'exposició Llum i color, els vitralls de fita, instal·lada a la sala d'exposicions temporals del Museu del Sants d'Olot, ha rebut més de 1.000 visites en les setmanes que ha estat obert al públic. Un gran èxit d'assistència en una mostra on s'ha pogut conèixer l'obra de l'artista Domènec Fita, en la seva faceta de vitraller. Al voltant de la mostra s'han organitzat diverses activitats paral·leles, les quals també han tingut molt bona acollida. L'activitat escolar Pinta Llum a través ha rebut la visita de prop de 400 nens i nenes dels centres d'Olot i la Garrotxa. En l'activitat se'ls explicaven els materials que s'utilitzen per fer vitralls i les eines utilitzades. També se'ls presentava la figura de Domènec Fita i els seus treballs. L'activitat acabava amb un taller on els nens i nenes creaven el seu propi vitrall. 55 anys de dedicació al vitrall. Aleshores, per tant, imagina't tu que això és un resum molt i molt simple, bueno, però bastant complet, del que ha sigut aquesta tasca tan llarga, no? Aquí hi ha vidres, hi ha projectes, hi ha vidres, hi ha mostres, diguéssim, de diferent tipus, per poder donar-se compte del que ha sigut la trajectòria d'aquests 55 anys. Tot el conjunt d'obres que hi ha, que des de coses de tipus a nivell particular, a nivell civil, a nivell religiós, a nivell, en fi, de diferent tipus. Motiu de l'exposició de Domènec Fita, Llum i color, els vitralls de Fita, hem organitzat dues activitats, una activitat dedicada a les escoles, al públic escolar, i una altra activitat dedicada a família, com portem fent des de ja fa unes quantes exposicions, i degut a l'èxit de les famílies que venen al museu per fer aquests tallers que hem preparat, doncs amb motiu d'aquesta exposició n'hem preparat una altra. Aquest taller es diu Pinta Llum a través i l'objectiu és que les famílies que vinguin al museu coneguin quina és la tècnica del vitrall, coneguin els vitralls que tenim aquí al museu i a més llavors ells facin el seu propi vitrall, evidentment no amb vidre i amb plom com fan els artesans, sinó que ho facin amb pintures i que llavors es puguin endur a casa seva el vitrall que han fet. L'itinerari de l'activitat és pujar a la primera planta i conèixer un emplomat, és una d'aquestes tècniques del vitrall, i llavors pujant aquí a la segona planta, conèixer l'exposició i l'obra de Domènec Fita, un artista gironí que ha dedicat part del seu temps de l'art. És un artista que és pintor, és escultor, s'ha dedicat al gravat, s'ha dedicat a la ceràmica, però que una part molt important del seu treball és el treball que dedica al vidre. I llavors doncs, convidem a la gent a entrar al taller pròpiament, a conèixer un seguit de materials, tenen diferents plantilles o fins i tot poden crear el seu propi disseny i llavors doncs, amb pintures pintar aquest vitrall amb un plàstic que llavors emmarcarem i quedarà un vitrall que posat al costat de la paret, al costat de la finestra, doncs el que farà és que els rajos del sol penetrin i llavors doncs, banyi de color la sala.